I l'abans de previsió. Aquest divendres, si fa no fa, el temps serà bastant semblant i a partir d'aquest dissabte el que tindrem és una baixada de temperatura que anirà més diumenge. I diumenge les màximes podrien moure's entre els 25 i els 30 graus. La calor ens dona una treva i aquesta situació es podria mantenir dilluns. Després dimarts tornaria a pujar. I a banda d'això, a banda de la temperatura, canvi de temps pel que fa a l'estat del cel. Dissabte a la tarda és probable, que ara queden dies, que arribi una línia d'inestabilitat i que es produeixin ruixats a bastants indrets. Tarda, vespre de dissabte, amb enrenou, amb algunes tempestes, principalment al nord del país i també a Ponent. I on ha plogut molt, amb una avinguda d'aquelles importants d'aigua, és a Mèxic, en concret a la ciutat de Nogales, fronterera amb els Estats Units. L'aigua es va endur nombrosos vehicles, paradetes de menjar, fins a més de 10 cotxes i, desafortunadament, una dona va quedar atrapada a l'interior d'un dels cotxes i va morir. Un temporal que ha provocat inundacions, creixement de rieres, ensorraments, mira aquest cotxe com està, caiguda de pals, de llum, telèfon, arbres, realment un desastre. Molts temporals... Sí, últimament, sí, és un estiu amb moltes imatges d'inundacions, d'aiguats, no només a Europa, ja has vist també a Amèrica. I mira, acabem amb aquest vídeo, aquest timelapse, d'aquests núvols a contrallum, semblaven núvols d'aquests de les pel·lícules, i aquests són altocúmulus, flocus, translúcidos, són aquells de cabretes, terren cabretes, cel en pastetes, que indiquen pluja. Com és? Es pot dir de moltes maneres. Cel en cabretes i terra en pastetes, també es pot dir en castellà, en anglès, bé. I vol dir que... Hi ha un 70-80% de les vegades que pot ploure, però aquesta vegada ha estat un no majúscul. No ha plogut. Doncs aquesta vegada s'han equivocat les cabretes i les pastetes. En fi, gràcies, Enric, que vagi bé. Adéu. I ara la contraportada. Hem parlat de la situació límit que estan vivint els professionals sanitaris